Soc Víctor Borràs i em presento a l'alcaldia de Tavernes. Tenim un equip per treballar amb força, ganes i il·lusió. Anem a canviar Tavernes. Després de treballar per Tavernes 4 anys amb Víctor Borràs, tinc clara quina és la meva opció, i eixa és Víctor Borràs. Soc Matildo Sempere. Jo vaig donar el meu suport a Víctor Borràs i espero que tot el món de Tavernes li doni igual com jo, ja que en els 3 anys que he estat de regidor d'Hisenda ho va fer molt bé a treballar molt pel poble. Soc Reyes Santos Juanes Martí. Víctor ha donat moltes proves de la seva honestitat i de la seva intenció real de canviar les coses al nostre poble. Per això estic amb ell. Soc Víctor Borràs. Si no estaria convençut de que Víctor és el millor candidat per a governar Tavernes, no estaria així donant el meu suport. Les coses poden canviar a Tavernes el 24 de maig. Depèn de tu.